Bueno, clar. L'expert en imatge amb llum i... La llum Vale, a veure, mireu un moment. Va començar el seu funcionament al setembre de 2016, on es va crear un grup de treball que comença a dinamitzar a les més de 30 empreses de la comarca. Un gran equip i un gran treball, una sectorial que moltes vegades penses que va sorgir la preocupació per la imatge i la visibilitat del sector. I d'aquí neix, i per això és que avui ens trobem... Quatre ratitos, que falta una. ¿Quieres?